Es vol donar cobertura a professionals i aturats que realitzen tasques laborals sense tenir un títol formatiu que acrediti la seva competència per desenvolupar-lo. Són professionals que han adquirit el coneixement amb l'experiència, però que en algun moment poden trobar dificultats per accedir al mercat laboral en no tenir títols oficials. Per això la Generalitat ha obert un nou servei d'acreditació de competències professionals. Fins ara el Servei Català d'Ocupació ja oferia aquestes acreditacions, però amb l'implantació d'un servei específic es vol multiplicar l'impacte. Es calcula que se'n podran beneficiar unes 20.000 persones a l'any. Amb aquest servei, dotat per al 2022 de 17,3 milions d'euros, la previsió és passar progressivament de les 20.000 acreditacions que s'havien atorgat durant els darrers 10 anys a les 20.000 acreditacions anuals. És a dir, multiplicar per 10 el nombre de persones que es podran beneficiar d'aquesta eina i aconseguir una certificació oficial de les seves competències professionals. L'acreditació de competències és un autèntic trampolí perquè professionals sense titulació o professionals en situació d'atur facin el salt al mercat laboral o es reenganxin a la formació. Aquesta acreditació té beneficis generals, té beneficis per als joves i les persones i té beneficis també de cara a les empreses. El procediment per fer efectiva l'acreditació constarà de tres fases. Una d'assessorament en què s'ajudarà a completar l'historial personal i formatiu de les persones usuàries. Una segona de demostració de competències i una tercera de certificació en què s'oferirà a l'usuari itineraris formatius per completar la seva formació. Les Conselleries d'Empresa i Treball i Educació han iniciat a Tarragona una campanya multimèdia per donar a conèixer el nou servei.